Com estava aquest divendres? Predominarà el sol amb algunes bandes de núvols prims i amb nuvolades a la tarda que podrien arribar a deixar algun xàfec puntual, bàsicament al Pirineu Occidental o en punts de l'oest, fenòmens bastant aïllats. De cara a dissabte sí que augmentarà, però el risc de tempestes a la tarda serà un dia més variable i sobretot en sectors del Pirineu, però també en moltes comarques del Prepirineu, Catalunya Central, fins i tot prelitorals i costaneres del sud, s'hi podrien formar algunes tempestes que descarreguin entre la tarda i vespre, de curta durada, però que podrien descarregar amb intensitat. De cara a diumenge, moltes clarianes, sobretot al centre i sud, i en tot cas a la tarda es poden repetir els xàfecs al Pirineu i en comarques especialment del nord de Girona. Pel que fa a temperatures, més calor encara en l'inici del cap de setmana. Aquest divendres màximes per sobre dels 30 graus a l'interior, una mica més altes en general que les d'aquest dijous. Dissabte, la mateixa dinàmica o bastant similar, i en tot cas de cara a diumenge començaran a baixar a l'interior, però en canvi podrien arribar als valors més alts a la costa. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.